sóc la Laura Huerga de l'editorial Raig Verd i vull felicitar l'Ali Smith pel Premi Llibreter d'enguany a la categoria Altres Literatures, la traducció meravellosa, excel·lent de la Dolors Udina, a qui vull felicitar i agrair també la seva feina, perquè de fet és gràcies a ella que aquest llibre s'ha pogut considerar per aquest premi. Moltes gràcies, Dolors, felicitats. Gràcies també als llibreters per considerar una vegada més un llibre nostre com a nominat per aquest premi. Moltes gràcies, de debò. I res, jo només volia explicar que l'Ali Smith vaig arribar al 2013 quan tot just descobria també una altra autora, que us sonarà, la Svetlana Alexievich, i mentre una em destruïa i em descomposava, cosa que també considero positiva, diguéssim, l'altra em reconstruïa i em donava l'alegria i la felicitat de veure i descobrir una literatura diferent, una literatura que trencava els marges, que els ampliava, una literatura que experimentava, que s'atrevia, que era valenta i que em donava una barreja que a mi em semblava explosiva, no? La barreja de la tradició literària, dels grans escriptors de totes les èpoques, un possible futur clàssic, diguéssim, alhora molt arrelada a la seva actualitat i als grans problemes d'avui, no? Els grans problemes que tenim a resoldre, no? Des dels refugiats, la crisi climàtica, els problemes que tenim amb les fake news, la censura, la repressió, el desengany que tenim amb els polítics. Tots aquests temes i molts altres estan a la seva literatura perquè són els que viuen els seus personatges, no? I aquesta és la seva gràcia. Ara tot això es troba a tardor, però també ho trobareu a hivern, que és el llibre que acabem de publicar també d'ella, el segon del quartet estacional. I res, anirem publicant-los tots. Estic molt contenta perquè amb el Premi Llibreter estic segura que arribarà a molts lectors i de fet aquesta és una de les gràcies, no? Del Premi, que aconsegueix fer arribar a més lectors llibres que no poden passar per alt, i jo crec que aquest precisament és un d'ells. Així que moltes gràcies, ens veiem a les llibreries.